musical molt sorprenent, ningú diria, no hauria dit mai quin és el realment cap on anava el musical. A mi em sap molt de greu perquè hauria volgut venir amb el meu fill perquè vam agafar les entrades a última hora, però reconec que el meu fill té 23 anys i en aquests moments té l'edat justa per poder veure amb tota la perspectiva, però amb una edat molt recent, d'haver viscut tot el que passa en aquesta història, i realment li havia impactat moltíssim. És molt recomanable. Cada persona amb diferents etapes de l'edat, de les seves edats, pot entendre una cosa diferent. Bueno, diferent no. Emmarcar-se, identificar-se en diferents parts de la història. El podries veure diferents vegades i a diferents edats entendries coses diferents.